anem a fer un romans de plorar. Romansos, com m'he explicat moltes vegades, on cantaven els ceguets. Ceguets o les ceguetes anaven per els pobles a cantar els acudits, romansos, les històries. N'hi haven doncs, de riures, com per exemple, diu que el retorn de Tous té dos ous, el d'Alberic no té melic, el de Massalavés no té res, el de Gavarda que li posen l'albarda i el d'Antella té la burra vella. I el de Beneixida diu que té una verga aixina. Diu, Sant Antoni de Gavarda va fer un milagre en Antella, caigué una abuela al riu i si no la treuen s'ofega. Hi ha un geperudet, ara sí, jo dic, me sent calla baix com si estiguera en els collons de les moreres, ara. Ja l'han cagat, llavors, per parlar. Ara baixeu tot. Això seran les noves joventudes del PP, que a mi es faran per ell. Ai, si no s'hi enten. Bueno, tornem a romansos. Anem a fer-ne un que encantava m'abuela. M'abuela dia Matxero i Teresa, però és l'hereu Riera. M'abuela era de Benigani, i en Benigani m'agradaria que sentir-ho com parlen, el seu valencià tan fondo, que diuen que quan entres, no, a l'entrar de quatre tondo està la cooperativa. Jo quan em barallava en ella moltes vegades li diia, abuela, quantos, feia una merda. Pues anem a fer l'hereu Riera. Este és de plorar. Malparit, estava morint-se la núvia i ell ballava les danses. Cregues tu que sí que n'hi va plorar. A la plaça nova n'hi havia un ball. Ai, va Riera, ai, va ballar. Riera, no balles, Riera, no balles, que no pots ballar, que a la teua novia van a combregar. Pilla la bengala i sombrero el mà, dispensen senyores que no puc ballar, que a la meua novia, que a la meua novia van a combregar, que a la meua novia van a combregar. A l'eixir del poble es veu el combregar, a l'eixir del poble es veu el combregar, s'arrima la vorera, s'arrima la vorera i el deixa passar, i en casa Cecília ells el veu entrar. Entra en casa Cecília, Cecília com va? Entra en casa Cecília, Cecília com va? Per a tu molt bé, per a tu molt bé, per a mi molt mal. Es gira de cul i es posa a plorar. Lo que el regalar és a la caixa està, lo que el regalar és a la caixa està, arracades i agulles, arracades i agulles, anells i collar, arracades i agulles, anells i collar. Tinc una germana que amb tu es pot casar, tinc una germana que amb tu es pot casar. Jo no vull germanes, jo no vull germanes, ni tampoc germans, que vull casar Cecília i amb tu el vull casar. Fins al cementeri la va acompanyar, fins al cementeri la va acompanyar, i el deixar-la en terra, el deixar-la en terra, i la va besar. Grapa és de terra, el li va tirar. Si vas a les danses no tingues que ballar, si vas a les danses no tingues que ballar, que a la teua novia, que a la teua novia van a combregar,
qui a la teua novia van a combregar. L'hereu. Moltes gràcies. Ja que estem per la banda de Bocairena, que també es mengen la te, i m'agrada dir que en Bocairena els burres s'assomen per la finestra. I ara de veres, perquè les cases de Bocairena són molt altes, vas a la plaça Major, i veus unes cases en 7 o 8 pisos, i dius, això com pot ser? És que són dos cases. Una entres per la plaça i l'altra entres pel carrer de darrere, i la quadra tirava a la plaça i el burro s'assomava per la finestra. Bueno, pues, ja que estem per allí, anem a fer unes cançons, que no sé si les coneixereu, de faena. Cançons de treball. Cançons de xafigar la neu. El tio Tonico era un home que jo coneixia quan jo era xiquet, un home grandíssim, un home molt alt, per l'època un home molt alt. Vivia en la placeta Bonaire i tenia fama de que el xeu, en castellà es diu l'aparato reproductor, li media 10 xavos negres. I li va entrar una copla, se sentia per allí les males llengües dient que en la figa de matí han plantat un melonar i el pixorro del tio Tonico aprofita per regar. Per què seria? Pues no ho sé. Bueno, pues ell, aquell home, ens contava que quan ell era jove, jo estic parlant, pues jo tinc 55 anys, pues tindríem 7, 8 anys, estem potser parlant de primers de segle, que va ser l'ofici de la neu. Ell diu que pujava a la gelera de Miquel perquè nosaltres és d'Aixàtiva, teníem privilegi, nosaltres que siguem de la capital, entonces, claro, pixem i no mos ho torquem, i entonces teníem el privilegi de tindre una gelera a les caves, que diuen els de la part d'Agres i d'Alfafara, eren les caves, i era pues, per a... Normalment diuen que sí, era per a fer el gelat, però també era per a les enfermetats, com per exemple el paludisme. El paludisme en el segle XVIII la gent es morien com a mosques. Cabanilles, quan va arribar a la Torre d'en Lloris, que és una pedania de la ciutat de Xàtiva, va dir que era un lugar malsano e inhòspito. Imagineu-se com es morien, barbaritats. Bueno, pues el tio Tonico contava que pujava a la gelera d'en Miquel a carregar la neu, el gel. Anava en uns recipients de suro que es diuen cups. Els cups es omplien de gel quan pujaven allà dalt i es posaven en pallús, en la palla del gra de l'arròs, es diu pallús, i ho baixaven. I diu que anava en un haca i un carro, pujava a la gelera. Quan arribava a Xàtiva, si allà dalt carregava 12 arrobes per un dir, quan arribava a Xàtiva li en quedaven 6, anava desfent-se. I encara avui per avui existeix un carrer que es diu en castellà, ho poso en castellà, Calle de la Nevateria Vieja, que és darrere de l'Hospital Vell de Xàtiva, i allí és on administraven la neu que era gel. Bueno, pues, tot era un gran negoci, però després ja al vindre l'electricitat es veu que ja es va desfer. Ser cans de la gent aquella, de la falla de Castalla, diu que si el foten calla i el que ho diu és un canalla. Segons contaven els güelos, i el tio Tonico contava que en aquell entonces no n'hi havien botes, no existia el plàstic, i anaven en pells, s'enrotllaven les pells de corder als peus i a lo que era la canella, perquè anaven xafigant la neu, imagineu-se, estacant-se dins de la neu, tots els sants dies es cremaven. N'hi havia molta, molta misèria, era el que n'hi havia. I en un pitxó o en una massa anaven xafigant. I al compàs de la xafigà anaven cantant i dient que la neu s'arreplega quan es veu. I dient... Les xiques del Cogulló totes pixen per igual, però n'hi ha una palomina que pixa un poc més alt. Ai, mare, vull pescar novio, siga com siga el peixet, perquè tinc una coseta que em pica en cap moment. Ara una en castellà. Todas las mujeres llevan debajo del delantal
Una boquita sin dientes que mossega y no fa mal. Cans de xafigar. Carnestoltes 15 voltes, Pasqua de mes a mes, Nadal de cada 15 dies i Quaresma no tornes més. Vaig a cantar-vos una xirigota. Avui per avui s'han quedat a Cádiz, és quan es canten a l'Andalusia, a la part del sud, es canten les xirigotes, que el gran mestre Carlos Cano les cantava i són una passada. I a lo que és la comarca de la Costera, n'hi ha ben, es cantaven, però quan va estar allà després de la guerra pues ja no mos deixàvem parlar en aldeano i pues, tots anem a fer-vos una xirigota de la Costera. Senyor rector, com té la dona? Així la tinc, així la tinc, que no està bona. Què li farem pa medicina? Un tros de pa, un tros de pa i una sardina. Entre plans foradats i caixetes d'enguent per a tapar-li el forat al rector de Sallent, al rector de Sallent, al rector de Sallent, entre plans foradats i caixetes d'enguent. Senyor rector, com té la dona? Així la tinc, així la tinc, que no està bona. Què li farem pa medicina? Un tros de pa, un tros de pa i una sardina. Entre plats foradats i caixetes d'enguent per a tapar-li el forat al rector de Sallent, al rector de Sallent, al rector de Sallent, entre plats foradats i caixetes d'enguent. Moltes gràcies. Després de les xirigotes, es cantem el Lu del tio Trabuc. T'atreveixes? Sí. Vaig a cantar-vos un fandango. Quan diguem u a les nostres comarques és el fandango. Mojatros, que diuen a la Ribera, estem a la... Mojatros, exacte. A mi em feia molta gràcia el ferraor, que venia quan jo tenia l'aca del Monyo, no? El Roser. Venia a ferrar-lo i... Toni, què el dic? Donen 2.000 pejetes. M'anem al morjar. Això està xulo, què collo? Fa més rica la llengua, què collo? Bueno, pues, això que estava diguent-vos. Estem al costat d'Almansa. Diu que el mal quan ve d'Almansa... Ah, aquí també en los abells? Pues bueno, pues ja los abells. En els anys 80, pues, conforme va fer el tall, va fer el grup Sarau, que jo estava en Sarau, vam començar a investigar tota aquella gran gent que avui ja no estan entre vosaltres. El tio Trabuc, el tio Pijirri i el tio Cagalló. Estic gravats en les cintes, que ara estic digitalitzant-ho, perquè ja era hora, perquè ja n'hi ha algunes que ja no se senten, fa més de 40 anys, i estàvem versant, tocant la guitarra. El tio Trabuc tocava la guitarra com un àngel i cantava barbaritats, era molt gran. I tinc una versa que diuen, entre Pijirri i Trabuc, i el pendó de Cagalló. No poden tindre nòvia perquè estan ples de mocs. Així anàvem versant-se. Vaig a cantar-vos un fandango que encantava el tio Trabuc, el tio Pedro Panou, del poble de Moixena. La té fora, Moixena. Ah, vos heu dit, lo de Castella, lo d'Almansa, perquè encantàvem moltes en castellà. Flamenco, Hermoso clavel dorado, hermoso clavel dorado, ¿dónde estuviste ayer? Ay, si mis ojos te buscaron y no te pudieron ver, hermoso clavel dorado, les padrines muy gentiles
les madrines molt gentiles. Totes van de cinc en cinc. Es diuen unes altres. Ai, tu t'es novio, jo no en tinc. Ai, tu t'es novio, jo no en tinc. Arriba la calle va, arriba la calle va, una viguela brillante y la prima va diciendo, hay primer morir que olvidarte. Arriba la calle va. Mandangos de Moixent. Moltes gràcies. Per lo que dia del castellà o el valencià, no sabíem parlar en castellà. Fa un mes, quan vam estar en Ibi? Fa un mes? Sí, una mesa. Me'n van contar una que diu que n'hi havia una dona, que diguem nosaltres, eh? I diu un d'Alcoi, un de Muro, diu, vull que em digues una paraula, no, una paraula que tinga cinc lletres, diu, i que acabe no, diu, farolo. Nosaltres el mateix. Que diu que n'hi havia una xica que estava en amo, que diuen els huelos, no? Estava de criar en la casa dels senyorets d'allí d'Ibi. I no sabia parlar en castellà. I la senyoreta pues, hablava en castellà, no? La bona qüestió és que aquella xica diu que es va casar, se va anar a sa casa, però de quan en quan la cria, la xica esta, li portava un present, que diuen, li portava un present. Vaig a portar-li un present a la senyoreta, es veu que volia ballar-li l'aigua, volia ballar-li els nanos bé a la senyoreta. Ella vivia en un carrer que es deia el carrer Conill, però de cop a repent el carrer Conill li van posar Calle de Cervantes. La bona qüestió que un dia diu que la xica esta se n'anava a portar-li un present i era un conill li volia portar a la senyoreta. I ella pensa el que pensa i diu, vaig a portar-li a la senyoreta el conill, però quan tinc que parlar en castellà no sé com es diu conill en castellà. I quan va arribar a casa la senyoreta, li va dir, senyoreta, aquí le traigo un Cervantes. Quina pena. Ja l'han cagat, llavors. Què vos dic ara? No sé, misèries. Misèries, avui vos en contaré una bona. Una que em van contar l'any passat que vaig anar a casa dels huelos. Bueno, com estem, no estem en Nadal, però diu de la Caterina, que és el dia 25, a Nadal, un mes per igual. Anem a fer-vos una del pobre de Llaunou, que me la cantava la tia Blanca. La tia Blanca dia que sempre que tinc una pena, en més de posar-me a plorar, agarra una tauleta baixeta i em faig un bon berenar. Un litro de vi, dos globs de llimonà, dos globs, un litro, però dos globs de llimonà. I per passar el drama, engit de tota l'esperar. Nadala del poble de Llaunou, l'Esguernaldo, que diu. Pastorets i pastoretes a una neu tal de matí, a veure esclatar sants a la costera del Pi. Traga la guirnaldo, senyore pollós, que si no me'l dona li amusar el gos. Qué bien, qué bueno será que el niño Jesús ha nacido ya. Pastorets i pastoretes a una neu tal de matí, a llevar-se les lleganyes a la
faceta del vi. Taga la guirnaldo, si me'n vol donar, que si no me'l dona no me'l tinc a anar. Qué bien, qué bueno será que el niño Jesús ha nacido ya. Els pastores d'altres temps eren bons i eren sants i ara són un tall de pillos que entrenen hortes i camps. Ja venen els reixos per allà pel Puig i al xiquet li porten cacau i tramús. Que bien, que bueno será que el niño Jesús ha nacido ya. Qué bien, qué bueno será que el niño Jesús ha nacido ya. En Aixàtiva hi ha una residència que es diu La Nova Edat i... molt fort... I em diu un xic que té sa mare allí, Pepe, tu vindries a cantar los asuelos? Dic, home, clar que sí, a mi regar-me. Bueno, jo havia d'anar a les 6 i mitja, a les 5 de l'espai estaven tots els asuelos allí sentats. Arriba allí i pues, n'hi haurien, no sé, 50 o 60 persones entre homes i dones, més dones que homes, perquè nosaltres mos morim antes, les dones duren més. I me recorde que em posa allò allí, jo agarro el pandero, tot això, i em posa a explicar-lo això. I davant de tot, en la cadira, una cadira de davant de tot, hi havia una senyora ja molt major, quan vaig entrar estava sentaeta, en la boca oberta, en els ulls tancats. Dic, mare de Déu, senyora, a quin extrem arribem? Però en si hi ha que ens encantar, s'incorpora, ben parit, ara quan t'acabes t'anar a contar una que t'has de cagar damunt, dic, i se m'agrada i els cante, els vuelos, quan me n'anava, dic, me n'havia de contar una, claro que vaig a contar-te-la. Bueno, diu, jo sóc de Llocnou, que li besen el cul al bou, Llocnou d'en Fenollet. Diu, i vaig a contar-te les misèries que es passaven al nostre poble. Diu, pues, què passava? Diu, bueno, jo tenia una tia, li diem Maria, i estava en amo, en la casa del senyoreig, la casa Llauri. La casa Llauri, avui per avui, en què existeix, ja no és la casa dels senyores, per sort, però en Llocnou n'hi ha, Llocnou de Xàtiva estem al costat, no? Hi ha una dita que diuen, collons, vas més mudat que la senyoreta la casa Llauri, no? I això és encara existís, la gent major encara diu això. Bueno, pues Maria estava allí en amo, s'acosten les vespres de Nadal i li diu la senyoreta, Maria, mira, esta setmana que ve és Nadal i venen els de València. Ella tenia, aquella parlava, diu que parlava valencià, toca, menys mal, parlava valencià, diu, venen els de València, diu, i resulta de que t'has d'anar a ser. La misèria era tan gran que Maria pues, anava en espardenyes o espardenyots, imagineu-se, espardenyes de careta o espardenyots, descalça, imagineu-se, un desastre. I li diu, esta vesprà, o a la setmana que ve, no me recorde, diu, on anem? A Aixàtiva, a casa Esparça, es casa Esparça són els espardenyers de tota la vida, de la part de la Vall d'Albaida, de Benigani, diu, i vaig a comprar-te unes sabates perquè el dia de Nadal o el dia la nit de Nadal vagis ben muda. La bona qüestió, que diu que se'n van, diu, el senyoret mos acompanyarà, agarrem el clavriol i l'aca i mos anem a Aixàtiva i comprem les sabates. Diu el senyoret, la senyoreta i Maria. Arriben a casa Esparça i li trauen unes sabates de xerol, d'aixes lluentes, com si s'haveren passejat els caragols, però una passada. Li posen les sabates. Quin número gasta? Jo el 36. Posen les sabates. Maria, li diria a la senyoreta, com el venen? Ai, senyoreta, que boniques són. Això jo no sóc mereixedora. Tu, a les sabates i pa' que a casa. La bona qüestió, que li posen les sabates, li les proven, tot de categoria. Arriba el dia de Nadal o la vespre, la nit de Nadal, i li diu, Maria, esta nit t'has de posar les sabates, que té les sabates de xerol, aquelles lluentes. Diu, sí, senyoreta, em posa les sabates. La bona qüestió, que ja havien venit els de València, estaven allí tots, els de València i tal, i és Maria en la bandeca, que diem abuela, en la bandeca, a servir taula. Maria les sabates no les portava posades. A collons, la senyoreta, Maria, això què vol dir? I les sabates? És que no sabia què dir.
És que demà dia de Nadal vull veure les sabates posades, però tu què t'hauràs pensat? En el dineral que m'han gastat? Pues sí, senyor. Li va pegar un escardusso a l'endemà dia de Nadal i dentro lo mismo, sense les sabates posades. Hasta que a última hora diu que s'alça la senyoreta de la taula, diu, vine perquè sí que vaig a fer-te la raó. Per què no poses les sabates? I salta Maria, diu, senyoreta, és que tinc vergonya de dir-li. Diu, però per què? Dis-me-ho, dóna'm una explicació. Diu, és que resulta, els huelos a les bragues no diuen bragues, diuen pantalons. Diu, és que no porta pantalons i me se refleja la figa. Són el bolero? Són el bolero de Guadalajara? Com vos ha quedat el cos? Se n'anem a la Ribera, que mengen un dàtil i caguen una palmera. Al poble de Guadassuar, vore-lo per on entrar, pel matí a missa i per la vesprà a robar. Bolero de Guadassuar. Bates moreneta, que te ho vaig dir, ai, filla, quanta costa de decidir. Ella seu calla, calla i somriu, que més vol sang de palla, si en la cara te ho dic. I abates moreneta, que te ho vaig dir, ai, filla, quanta costa de decidir. Si de veres tens ganes de festejar, ai, moreneta, que més pots desitjar? Ella seu calla, calla i somriu, que més vol sac de palla, si en la cara te ho dic. Si de veres tens ganes de festejar, ai, moreneta, que més vols desitjar? La padrina, el sirenya, que tot somriu, ai, si es trenca l'Espardenya, senis lo riu. Ella seu calla, calla i somriu, que més val sac de palla, si en la cara te ho dic. La padrina, el sirenya, que tot somriu, ai, si es trenca l'Espardenya, senis lo riu. Moltes gràcies. Vols fer el batre? Fas un batre? Gener, més malfaener. Per gener tanca la porta i encén el braser. La gallina de gener a pondre setembre al paller. Hi ha que vore en el mes de gener quan nyaulen els gats les cançons que les gates es canten vers dalt dels terrats. I a la llum de la lluneta li diu el gat a la gateta, marramiau, marramiau, marramiau. De vore que eres gateta, la babeta n'hi en cau. I la gata li contesta, a veure, espai, Bertomeu, on poses un peu? Que a bufits i a nyaulits acabarem malament la festa com quasi totes les nits. Gener complit, l'almellera està florit. Una que diuen a la canal de Navarrés, que parlen en castellà, i diuen que este amotico puede con tu y con mi, y me hace un daño aquí detrás a l'esquena, és una passada sentir-los parlar el castellà i ser tan xulo, parlen l'aragonès, i diuen que en enero el agua se hiela hasta en el putxero. Febreret el curt, més roïn que el turc, febrer, febreret, s'acapes i un barret, per febrer, pel matí al sol i per la nit al braser, a Sant Valentí, el fred ja arriba a la fi. Febrerillo el corto, un dia peor que otro. Marzo, marcero, que apedreó a su madre en el lavadero. Per març, ara està núvol, ara està ras. Per març, marzaes, aigua ramalaes. Març, marzot, mata la vella en el poc i la jove s'hi pot. Març, marzador, per la nit fa fred i el migjorn fa calor. Març, marzer, ventoler i caracer. Per març, la veleta no s'està mai quieta. Pasqua, marçal, calamitat i fam. Pasqua, marcera, any de perdiguera. Per març, la llebre, corre voràs. Diu que això eren dos raboses,
i estàvem parlant. Una era de Vinicili i una altra era de Xàbia. I diu que estan els dos parlant i en això que passa una llebre i la de Xàbia que la veu li tira mà a la boca, se la posa a la boca per menjar-se-la i li pregunta a la de Vinicili perquè la soltarà. Tu de quin poble es diu? Jo, de Xàbia. La queda sense la llebre, però si que se'n fuig, la cara a la de Vinicili i li pregunta a la de Xàbia a la de Vinicili. I tu de quin poble es diu? Vinicili, no la voler soltar. Qui mata una mosca per abril, en mata més de 1.000. Abril arribat, l'hivern s'ha acabat. Hasta abril no el descordes ni un fil. Per abril, cap per dalt, fa el seu niu. Si l'olivo florece por el abril, no habrá aceite ni para el candil, pero si florece por mayo, habrá para el candil y para todo el año. Això és de la Canal, també. Diu que a maig, a segar, vaig. Les granotes per maig fan crac-crac. De prop o de lluny, Corpus pel juny. A juny, la falç del puny. Li diu el juny al juliol, jo que he plogut, tu fes bon sol. Juliol, ni dona ni caragol, si la dona és bona, caragol li dona. Per juliol en poc de foc bull el perol. Per juliol és Sant Joaquim i Santa Anna, pinta el raïm i la magrana. Per juliol, la garrofa és vist de dol i el raïm també vol. Per agost, figues, safrà, mel i most. Per agost, al ramà de llana, passa muntó de gana. Per agost, a les 7 ja és fosc. Setembre, el pitjor mes de l'any. El malalt es mor i el bo pren d'any. Al setembre, el que tinga blat que el sembre. Per setembre, Sant Miquel. Si la tramuntana bufa per Sant Miquel, tot l'any estaràs mirant al cel. En setembre, l'ovella a la serra i l'oli a la gerra, o el vi. Octubre fred mata el cuquet. En octubre del foc, ni lluny ni prop. Si en octubre plou, el rovelló mou. Octubre finit mata la mosca i el mosquit. Octubre és el mes de les magranes i les gallines de pondre tenen gest de ganes. La magrana per al matí hora, migdia plata i per la nit mata. Si vols morir, menja magrana i gita't a dormir. Magranera a vora de camí, ni pa tu ni pa mi. A partir de la Mare del Pilar, l'oratge comença a canviar i per octubre Sant Francesc, agarra el reclam i ves, i si no n'agarres cap, no tornes més. I si bones faves vols menjar, sembra-les el dia del Pilar, i de la collita de les faves un collar jo el faré, i la fava més bonica, al mig, que te la posaré. Novembre i gener tenen el mateix templer, si en ple novembre trono, la collita serà bona. Novembre humit, fa el llaurador ric, per tots sants, alça el palmito, trau esguards, per tots sants, neu als alts, per tots sants, castanyes i cargols en banyes, per tots sants, moniatos que n'hi ha a muntó, carabasses i esclatassants. Desembre nevat, bo per al blat. Per desembre, dones gelades i sopes escaldades. Per Nadal, la bugassa juga al costat del fumeral. Per Nadal, fred com cal. Per Nadal, capa no cal. Per Nadal, cada ovella sol corral. Per Nadal, els focs, ja pas quan jocs. Diu el pardal, ja ve Nadal, deu la gallina, ja mor Sabina. Diu el pollastre, és un desastre. Diu el borrego, pa mi no n'hi ha sossego. Diu el pato, vaig a quinjasco. Diu el polí, vaig a, ja sou cuit. Diu el capó, això per aquello. Diu allò que a mi no em toca. I diu el pollet, jo m'estic, ja no me'n sé més. Ja ho tingueu bé. Gràcies. Com estava dient-vos abans, anem a fer uns dels cants més antics de la nostra terra. Fa 400 anys que els expulsaren els pobres moriscos de les seues terres perquè estaven en sa casa. Va ser una malifeta molt gran i la va fer un sant, imagineu-se. Bueno, pues, es faig un xicotet homenatge a aquella gent morisca que ja no està entre nosaltres i gràcies als nostres llauradors s'han pogut conservar aquestes cançons. En farem una de Xàbia, una gravació de l'any 57, d'un home que li diuen el tio Pepe Cruanyes, Cant de batre. Tot dies que no em volies, ai, tot dies que no em volies. Reacabant, i el pellès la desganada. Ai. I en les dos mans heu prenies, en les dos mans heu prenies. Llarga, llarga! Ai, tot lo que jo el regalava. Ai. Sant Antoni va pel mar, ai, Sant Antoni va pel mar. Ai, la parda, la parda!
i en una barqueta nova. Tots los peixes de la mar, ay, tots los peixes de la mar, acodeixen a la vora. Cant de batre. Es fem la jota polca de la tia Emilieta. La tia Emilieta, el més gran. A veure què cantava. Nomenava tota la gent del poble. De memòria, com un tísic. Lliureu-mos dels aigües fieros, mare de Déu de la ciutat. Lliureu-mos dels aigües fieros, de barrancs i pedregaes, de llops i matriculeros, de barrancs i pedregaes, de llops i matriculeros. Tonet Maseo i Pepet Cucó, Rafael de Guerola i Feliu el Regaor, Toni Quelo Miques, Ramon Landreuet i el tio Quico el Cabrero i la tia Maria Isa del Negret. I el tio Quico el Cabrero i la tia Maria Isa del Negret. Isabel, Carmen, Irene, Amparo, Rosa i Assumpció, la Regina i la Toneta, Cecília i Presentació, tia Elvira i Salvadora, Rosa, Maria i Clareta, Lliga i Vicenta, Maria, Filomena i Tereseta. Com ho tingueu? M'anem a hopar, que diuen a Rivera o no? Se n'anem a la Safor. Diu que està el poble de Palma Llador i estava el retor de Palma Llador en el de Dénia i es van barallar. I li va dir el de Palma Llador al de Dénia: jo em cago en Dénia i en el burro que roba la sènia. I salta l'altre i diu: jo em cago en Palma Llenador i en els collors del senyor rector. La Perxalera. Està mala, ai, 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 ai. La Perxalera està mala i no saben lo que té. Qui ha dormit en camisola, morena de mis quereres? Qui ha dormit en camisola a la porta del carrer? La Perxalera està mala i no saben lo que té. Ai, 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 ai. ¿Quién te puso Perxalera? Ai, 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 ai. ¿Quién te puso Perxalera? No te puso bien el nombre. Te debían de haber puesto morena de mis quereres. Te debían de haber puesto la perdición de los hombres.
¿Quién te puso percelera? No te puso bien el nombre. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. La percelera s'ha mort. Ai, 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 ai. La percelera s'ha mort i l'han colga en un femer. I eixirà una melonera morena de mis quereres. I eixirà una melonera amb quatre melos d'Alger. La percelera s'ha mort i l'han colga en un femer. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 del meu Blai. Gràcies. Fes la jota del Xato. Anem a fer una jota que la cantava un gitano de la part de Múrcia, eh? I veureu com cantava. En castellà. Ei! La cobija con un velo, toda la calle a lo largo. La cobija con un velo, quiero entrar y no me dejan. Quiero salir y no puedo, quiero entrar y no me dejan. Quiero salir y no puedo, a esa niña que baila tírale flores, que la merece de las mejores, de las mejores, de las mejores. A esa niña que baila tírale flores. Entrando en una platería, en Cartagena la vi. Entrando en una platería y relumbraban sus ojos. Más que la plata que había y relumbraban sus ojos. Más que la plata que había. Amargura, amargura, corazón roto. Tú te mueres por ella y ella por otro. Y ella por otro, y ella por otro. Amargura, amargura, corazón roto. La pisan los caminantes, la retama en el camino. La pisan los caminantes y a la mujer del obrero. La pisan cuatro tunantes, la pisan cuatro tunantes, de esos que ganan dinero. Anda, vete, que no te quiero, que eres un mala sombra y un embustero, y un embustero, y un embustero. Anda, vete, que no te quiero. Debajo de tu balcón, echaré la jota, hermano. Debajo de tu balcón, para aliviar ese luto que llevo en el corazón. Para aliviar ese luto que llevo en el corazón. Chiribiribi pompón, chiribiribi pompen, que a mí no me la va a dar, que a mí no me la da usted. Que a mí no me la da usted, que a mí no me la da usted. Chiribiribi pompón, chiribiribi pompen, chiribiribi pompón, chiribiribi pompen, que a mí no me la va a dar, que a mí no me la da usted. Que a mí no me la da usted, que a mí no me la da usted. Chiribiribi pompón, chiribiribi pompen. Bueno, pues ja estem acabant i és que, senyor, si m'enrotllem a la barraca. Més tramús, com a les esmerles. Vosaltres no sabeu el que és el tramús. El tramús és el que ja es parteleig. Això, diu que xarres més...
ara que m'ha vingut al cap, quan jo era xiquet, anàvem per les hortes a veure els niuets, i venia uno de València, i hablava en valenciano, i nosaltres, la mare i el pare dels pardalets, és la mareta i el paret. Eh? Anem a veure com... Ui, ja estan ahí. Què ha passat? Ja estan ahí, és del PP? No. Bueno, pues és, nosaltres diguem la mareta i el paret. I anàvem per els tarongers a veure els niuets, les esmerles, les caderneres, els verderols. I ell venia i s'amagàvem, i anava al paret, la mareta, i això. I un dia estàvem allí i la mareta no acudia. I salta ell i diu, oye, Pepe, què passa? Diu, que hoy no viene la mamá pájara? La traducció de la mareta, mamá pájara. Això què és? Ja està? Sí, ja està. Vinga, va. Bueno, pues, lo que estava dient, com en tindrem que anar a hopar ja, anem a fer una miqueta ja més curt i anem a fer-vos la cançó del Lelo Lelo. Ja estan ahí una altra vegada. Fa 5 anys van conèixer a lo senyor David Monjau. A Moixent es foten les T's, però al Delta les R's. Senyor, a lo senyor David Monjau, que ens conta que son pare li dien lo senyor Fernando i li agradava molt cantar. La cançó que anem a oferir-vos es diu El Lelo Lelo perquè vosaltres sigueu més intel·ligent que Vicent de Figues. Vicent de Figues era el veí que tenia el senyor Fernando quan anava ja a cantar al costat de l'era. Bueno, la bona qüestió que diu que tots els dies, quan venia el mes de setembre, que és el batre de l'arròs, el senyor Fernando se n'agrava l'aca o el burro o el que fora i se n'anava al batre. Diu que l'arròs fa el ventre gros. I el senyor Fernando es va cantar. El veí, li diem Vicent de Figues, diu no tenia cervell, era tot serrí, tot serraura, i no hi havia coneixement. I el senyor Fernando es posava a cantar i dia del batre. Per replegar la collita, ja que pati sufri molt, les faenes són pesades, no n'hi ha prou de sol a sol. I a que paga el que deguem, torna a començar de nou. I Vicent de Figues, l'obeí, contestava. Ai, lelo, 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 lelo. Lelo, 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 la. Ai, lelo, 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 lelo. Molt bé, molt bé. Lelo, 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 la. Afinaet, sobretot. El senyor Fernando diu que no feia cas. I tornava. Per fer treball de l'arròs, ja que tindré un parell d'ous. Les faenes són pesades, no pots menjar el que vols. Sort de les tenques i anguiles i l'arròs col i fesols. I l'obeí tornava. Lelo, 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 lelo. Ai, lelo, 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 la. Ai, lelo, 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 lelo. Lelo, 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 la. Pren veu, veu, veu i arremulla el pap, que... Se'l dona compte de la facilitat de paraula que tenia. Hasta que un dia diu que el senyor Fernando es va cabrejar i li contesta en el cant de batre. La cançó de Lelo Lelo és molt bona de cantar. Saps comença en Lelo Lelo i s'acaba en Lelo La. Si has de cantar Lelo Lelo, més el valdria callar. Hasta que un dia es viu que l'obeí, l'Espírit Sant el va il·luminar i li va contestar a lo senyor Fernando. Si no canto lelo lelo,
Ay, es que no sé qué cantar. No me mece el lelo, lelo. Lelo, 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 la. El lelo, lelo. Bueno, pues moltes gràcies i per a despedir-nos havien nomenat a des a la tia Emilieta, que era el més gran en la cultura popular, i anem a fer la cançó que ella ens va ensenyar, la malagueña de Barxeta. I dia que la naranja nace verde i el tiempo le da color i el que nace quilipolla no lo madura ni Dios. Moltes gràcies.